La Cambra de Comerç de Tarragona compleix el compromís adquirit amb els restauradors del de Tapes i presenta la segona ruta gastronòmica de l'any. El Tarragona de Pinxos arriba amb un nou preu, 2 euros al pinxo més la beguda, i amb nou patrocinador, ja que a la cervesa Moritz se li uneix la cooperativa vitivinícola del Penedès, Covides. La germaneta petita del de Tapes comença amb una cinquantena d'establiments que serviran els pinxos de 7 de la tarda a 11 de la nit sense excepció. Tot i que la campanya pot semblar la mateixa que la del passat mes de maig, la idea és que les racions siguin menys elaborades, però no per això de menys qualitat. Totes les tapes poden ser pinxos, però no tots els pinxos poden ser tapes. Les dues coses són una mostra en miniatura d'un plat, una tapa és molt més elaborat, una tapa es pot menjar amb forquilla i gabinet o no, però el que és evident és que un pinxo només es menja amb les mans. Potser porta menys ingredients i es menja només amb les mans. I que més habitualment porta incorporat una broqueta o un pinxo. L'APP i el Pinxòdrom seguiran ajudant els usuaris a trobar els pinxos i l'organització premiarà, a través dels vots dels ciutadans, els millors plats. En aquest cas, en comptes de forquilles, els premis seran el pinxo d'or per al guanyador i els pinxos de fusta per als millors de cada zona. Malgrat que des de la cambra s'és conscient que és difícil assolir les 300.000 unitats de tapes, que anuncien que es van servir al de tapes d'enguany, esperen superar els 150.000 pinxos durant els 10 dies que dura la promoció.